L'aire s'embala, un rastre de carícies, de perfum vegetal de besades damunt la pell. No hi ha necessitat de paraules quan els sentits i els sentiments es troben amb un flascó obert que conté olors mediterrànies. La pell és el lloc on coincideixen besades, carícies i tactes suaus que duen a un camí de floracions. I quan hi ha una cosa que aquell poema no pot transmetre, ja ho donaré perquè desteu aquí. Un poeta català i enguany celebrem els seus 100 anys. Va néixer el 1914. I el poema se titula Soc home sol. He menjat en delit els dàtils de Palmira, les panses de Corint, el ver rostit de Pasqua, galls fets entre rajoles pels hindús, l'oca de Tebes. He begut moltes grapes, aixnaps i filtres, herbes de poc seny. M'he embriagat amb vins de Falern o de Quios. Però tot res, sols queda la fiblada de la pua clavada, molt endins de la carn. Soc home sol. No sé d'on vinc, per què m'afanyo? No crec en opis ni licors. No sé què sóc, ni per què m'ho pregunto. S'agrego a vegades poesia, o bé, de tant en tant, m'agrada, posant els ulls en blanc, polsar les tecles del meu rònec piano, traient-me els tèrbols sucs de moltes nafres en la xeringa neta de l'oblit. Però tot res, sols queda la fiblada de la pua clavada, molt endins de la carn. Soc home sol. El teu coll i el teu pit, braços i mans, en memòria de totes les carícies que vagi fent-te i t'hagi fet abans, com pluja els joiers damunt dos membres, també com pluja els besos meus d'amor. De sota cada bes vull que s'encengui com un astre una nova resplendor. Un joiell cada bes que resplendeixi, nit serena, lo noble del teu cos. Però després el gran jorn, després el dia, l'esposa sense joiells. Tota l'espòs. Estan fetes amb bona intenció, ara que són un poc banalites, però és la que hi ha. En Joan el Pitxer, ha duit pedretes d'arreu i mos ha fet collerats que per mi no tenen preu. I Joan, que no m'has vist amb el collerat posat, el duré amb molt d'orgull. Per mi és una obra d'art. Vos diré que ja en tinc tres i en voldria set o vuit. Un d'ambre amb una madona i un altre amb un anell verd i l'altre amb pedra verdosa que du sort si no fa fred. Ai, Joana. El nostre Joan Manresa fa collars de gran bellesa i avui el mos presenta en un conjunt molt hermós. Jo diria poesia, poesia de color. Thank you.
dona, entrefaguejat pels racons foscos de la casa, deixant a lloc les coses de la nit. He buscat pisavella amb golfes d'ombra, un collaret de gres, o bé un topassi perdut que fa que plori el meu passat. He sortit fora i se m'ha fet de cop familiar i greu l'hora de prima. La losa canta a la porta del cel.